Bona tarda i benvinguts a aquesta primera sessió d'investigació webinar sobre recerques fetes o becades pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Jo sóc Manel Capdevila i sóc el responsable de recerca del CECFE. I aquestes sessions que comencem avui són sessions que volen donar continuïtat a sessions d'investigació que periòdicament venim fent de forma presencial a la nostra seu d'UCIESMART 40 de Barcelona. Les circumstàncies de confinament que s'estan produint i de restricció de la mobilitat ens han portat a reinventar-nos i a trobar alternatives en l'ús de noves tecnologies per fer aquest tipus de sessions. Esperem que tant el format com la temàtica que us plantejarem continuïn sent del vostre interès. El tema del que avui parlarem és la declaració de la víctima del delicte quan ja s'ha fet una denúncia i quan ja s'inicia el procediment. Per què pensem que aquest tema pot ser del vostre interès i per què teníem interès nosaltres en presentar-vos aquesta investigació? La setmana passada sortia als diaris la notícia que es disparen les trucades d'emergències per violència masclista a Europa. Concretament, s'han disparat un 60%, diuen, i a Catalunya aquesta xifra puja fins al 88%. Hans Kluge, que és el director general de la OMS, parlava comentant aquesta notícia que sortia als diaris que la violència masclista és un altre tipus de pandèmia que implica 31 milions de víctimes de tot el món. No sembla que estiguem a prop de trobar la vacuna contra aquesta xacra, però si bé estudiar-la i fomentar recerques que n'avaluïn aspectes concrets que ens poden donar pistes sobre com abordem el tractament i com afrontar l'erradicació, segurament no serà un primer pas. Per explicar-ho, tenim les dues autores que ens han fet aquesta recerca, becada amb els ajuts de la investigació de l'any passat, que són Núria Iturbe Ferrer, que actualment és la directora del Servei d'Acompanyament a la Víctima del Delicte d'INTRES, és psicòloga i és experta en temes de violència de gènere i també en mesures penals alternatives. A més d'aquesta experiència pràctica, ha fet diverses publicacions com a autora o coautora relacionades amb el tema que ens ocupa avui. I Anna Martínez Catena és investigadora del grup d'estudis avançats en violència de la Universitat de Barcelona, és doctora i professora titular d'aquesta universitat i, com la seva companya Núria, ha treballat i ha estudiat el tema de la violència masclista des de dos punts de vista, tant des de la intervenció en l'agressor que la comet com de la víctima que la pateix. També té nombroses publicacions que ho acrediten. Per tant, és una oportunitat d'escoltar els resultats de la recerca que ens permetrà conèixer diferents aspectes de com pot influir en el bon desenvolupament de la declaració de la víctima del delicte, ja sigui en la compareixença o ja sigui en el judici, i quins són els fets que poden fer prosperar la declaració o quins fets poden ser els que la dificulten. Finalment, com veureu, faran propostes de millora i ens servirà perquè pugueu tots reflexionar-hi. L'exposició durarà uns 25 minuts. Un cop acabada, deixarem un quart d'hora per respondre les vostres preguntes que podreu anar formulant aquí en el xat que veieu a sota. I jo les aniré recollint de manera que puguem endreçar-les per temes i formulant-les al final per agilitzar molt més el debat. I sense més, cedeixo la paraula a Anna. Anna, quan vulguis, pots començar. Gràcies. Gràcies, Manel. Bona tarda a tothom. Gràcies per connectar-vos avui, per estar amb nosaltres, amb la Núria i amb mi. Nosaltres farem aquesta presentació de l'última recerca que hem realitzat gràcies al suport del CECFE i, sobretot, gràcies a l'ajuda de les professionals del Servei d'Acompanyament a la Víctima del Delicte, que han realitzat la recollida de dades d'aquest estudi i als quals hi volem agrair el seu suport. Veureu que, donat aquesta presentació en format online i que el temps és molt reduït, hem intentat fer una presentació una miqueta més diferent a l'habitual i anirem bastant directes a la presentació de resultats i, sobretot, de les qüestions i les hipòtesis que ens han plantejat tots aquests resultats que hem trobat en aquesta recerca, que, com veureu, són molts i, com no tenim aquest temps de presentar-los, us volem realment encoratjar a consultar amb detall la memòria de la investigació que es troba penjada a la web del CECFE. Bé, dit això, a veure que passo la... Així.
Dit això, què estudiem en aquesta investigació? El primer que estudiem és, volem és explorar tots els aspectes que poden influir en el bon desenvolupament de la declaració judicial d'una víctima del delicte. Per què hem escollit aquest tema d'investigació aquest any? En primer lloc, perquè la declaració de la víctima en el procés judicial és un moment molt important per al procés, a més de que el detall d'aquelles variables que poden influir en la millor realització d'aquesta declaració, així com obstacularitzar-la, és realment important. Llavors, a més, un altre motiu pel qual ens hem centrat en aquest cop en el procés judicial i en la declaració de la víctima és que realment la investigació ha destacat que és un moment d'elevat potencial revictimitzador per a aquestes dones. Llavors, qui forma part de la nostra mostra en aquest estudi? Tenim a 290 dones víctimes directes de violència de gènere en fase de compareixença, a més d'un petit grup de 26 dones víctimes directes de violència de gènere en fase de judici. Volem destacar aquí ja mateix que som conscients que el 26 dones del grup judici són conscients de que és una limitació d'aquest estudi perquè és un grup petit. No obstant això, creiem que és important mencionar algunes de les dades que hem trobat en aquest grup. Com hem fet aquest estudi? L'hem fet a través d'entrevistes heteroinformades que van ser recollides gràcies als tècnics del SAP i hem utilitzat aquesta estratègia per intentar reduir el potencial revictimitzador que podia tenir sobre la víctima haver d'explicar de nou la seva experiència de violència. A més d'aquestes dades, que vam realitzar una entrevista ad hoc directament per a aquest estudi, hem utilitzat dades que procedien de l'instrument d'avaluació de necessitats de les víctimes de violència en l'àmbit familiar, conegut com l'IAN, que s'aplica a totes les víctimes després del seu primer contacte amb justícia. Bé, perquè us feu una idea de tota la informació que hem recollit en aquesta investigació, us presentem aquí aquesta figura on trobeu tres grups o tres fonts d'informació. La primera és, en groc, la vivència subjectiva del fet delictiu, que com es podeu fixar es relaciona sobretot amb característiques sociodemogràfiques de les víctimes, la seva història de victimització i, molt especialment, les seves necessitats i el seu estat emocional durant el procés. En segon lloc, trobem variables que nosaltres vam anomenar obstacles potencials en relació al que havíem llegit amb la investigació i altres estudis que hem consultat per fer aquesta recerca. Dins d'aquest grup, recollint variables vinculades al sistema jurídic penal, com pot ser el tipus de jutjat, la presència de professionals intervinents, els temps d'espera als jutjats i variables relacionades amb el context, com el tipus de sala, el llenguatge utilitzat, la presència de testimonis, etc. Aquí us hem volgut especificar que després de realitzar aquest estudi vam trobar-nos amb una base de dades de més de 200 variables recollides i el procés d'anàlisi d'aquesta investigació ha estat molt laboriós perquè ens ha proporcionat nombroses correlacions significatives, molt d'elles esperades i algunes altres no tan esperades. I aquesta situació ens ha realment produït moltes preguntes per respondre i preguntes que són de molt difícil respostes sense anàlisis estadístics més complexos que a nosaltres ens agradaria poder fer en un futur, però que realment no hem pogut realitzar per aquesta investigació. Llavors, el que us presentem ara mateix és un anàlisi molt inicial i exploratori de com es relacionen aquestes variables. En primer lloc, quant als resultats, els començaré, com diem habitualment, començarem la casa pel terrat i us direm quantes d'aquestes dones van acabar declarant o no declarant en el seu procés. Llavors, durant el procés de compareixença ens trobem amb 68% de les dones que sí que realitzen la seva declaració i un 32% que no la realitza. I en situació de judici, 62% de les víctimes realitza la declaració, un 19% arriba a conformitat i l'altre 19% no declara. Nosaltres vam voler recollir la qualitat d'aquestes declaracions i els tècnics van puntuar
la qualitat de la declaració en una puntuació del 0 al 10, amb més puntuació més proper al 10, millor era la declaració, i vam trobar una mitja de 6 amb 79 punts. Llavors, són declaracions que encara tenen bastant marge de millora en quant a la seva qualitat. Podem dir també que del grup de dones que no declaren, el 56% dels casos no declara perquè s'acull a l'article 416 del seu dret de no declarar contra un familiar. Aquest percentatge no ens sorprèn com a investigadors perquè realment és un percentatge que és coherent amb altres estudis i amb altres dades més oficials, però sí que en el context del nostre estudi, ja que és un estudi on analitzem els obstacles que tenen la declaració, volem destacar que potser aquest percentatge ens està dient que ja la meitat de les dones s'acullen a aquest article perquè compten amb molts impediments per acabar fent la declaració. Podria ser un mecanisme d'afrontament d'aquests impediments que les víctimes es troben. En segon lloc, vam analitzar també les ordres de protecció a la víctima, l'atorgament d'ordres de protecció a la víctima, perquè considerem que és un altre possible resultat de la declaració o no. Llavors vam trobar-nos que en fase de compareixença el 42% de les víctimes no declara. I en fase de... Ai, no declara, perdó. No arriba a tenir una ordre de protecció. En canvi, en fase de judici, el 12% no tindria aquesta ordre de protecció. De nou, aquests percentatges són coherents amb les xifres d'altres estudis i amb xifres oficials. I aquí volíem sobretot destacar l'estudi de la nostra companya Encarna Bodelón i les seves companyes, que va ser un dels últims estudis presentats presencialment al CEFE i on elles mateixes van destacar xifres molt similars a les nostres. Bé, en quant a les variables que nosaltres anomenem vivència subjectiva del fet delictiu, volem destacar aquí quatre dades molt rellevants en relació al perfil sociodemogràfic de la dona. En primer lloc, podeu veure que estem davant d'un perfil de dones bastant joves, relativament joves, perquè tenim una edat mitjana de 35 anys. I davant d'aquesta edat mitjana, nosaltres ens preguntem si ens està dient que cada cop més hi ha més violència de gènere entre els joves del nostre país i llavors estem davant d'una situació amb greus carències de prevenció primària, o si, al contrari, podria estar donant llum a una situació molt més positiva, que és que cada cop la gent denuncia abans i no arriben a situacions de violència cronificada i es denuncia des de més ràpidament aquesta situació. Hem de mencionar sobretot, veureu al llarg de la presentació aquestes línies subratllades en rosa, que constitueixen les correlacions que hem trobat entre les variables i la declaració. En aquest cas veurem que a més edat de la víctima hi ha més declaració o més possibilitats de declarar. En segon lloc, hem volgut molt especialment destacar la situació dels fills. Destaquem a la situació dels fills perquè considerem que és un dels resultats més importants d'aquest estudi. En aquest cas, trobem que el 88% de les dones de la nostra mostra tenen fills a càrrec, el 72% conviuen amb elles en el domicili i d'aquests, el 76% confirmen que la violència es produeix en el seu domicili. Llavors, aquestes dades ens permeten, suggereixen que un elevat percentatge d'aquests menors podrien ser víctimes directes d'aquesta violència. Raonablement, a través de l'anàlisi de correlació, hem vist que a més presència de fills, més possibilitats de la dona per declarar, però sorpresivament o desafortunadament no hem trobat una associació entre la presència de fills i l'atorgament d'ordre de protecció a la violència. De nou, aquest resultat és coherent amb el que va trobar la nostra companya Encarna Bodelón i les seves col·legues. Per nosaltres resulta preocupant que potser ens estem trobant davant d'un elevat percentatge
de víctimes menors que queden desprotegides, donat que depenen directament dels resultats del procés judicial que es realitza sobre la dona, sobre la seva mare. D'altra banda, en quant a la situació laboral, és una variable que avui hem volgut destacar perquè, tot i que el 43% de les dones està actives laboralment i un altre 30% aproximadament rep ingressos a través de subsidis o altres prestacions, la meitat de la mostra gairebé ens afirma no tenir independència econòmica. Per nosaltres és interessant aquesta dada perquè recentment hem vist algunes investigacions que han trobat dades molt més positives en quant a l'economia de la dona i s'han atrevit a desmentir aquest estereotip conegut com que la dona víctima de violència de gènere no deixa a la seva parella perquè no té independència econòmica. No obstant això, nosaltres no hem tingut un resultat tan positiu a nivell econòmic. Tenim una meitat de la mostra que no té independència, però no volem parlar-ne d'aquest estereotip de violència o aquest estereotip de víctima, sinó posar de relleu que ens estem trobant davant d'una problemàtica social a la qual s'han d'afrontar moltes persones en la nostra població, amb els treballs, amb sous baixos i inestables, etc., que desgraciadament afecta més a la població femenina i que, com veiem en aquest estudi, afecta especialment a les víctimes de violència. I per últim, en quant a aquestes dades, destaca que afortunadament només un 8% de la mostra presenta algun tipus de discapacitat, però malgrat això vam trobar una correlació negativa entre la presència del trastorn mental i l'atorgament d'ordres de protecció a la víctima. Llavors, a més presència de trastorn mental es va associar a menys atorgament d'ordres de protecció a la víctima. Per nosaltres és especialment rellevant de nou perquè potser ens trobem davant en la mateixa situació que amb els fills i no només seran els fills les víctimes desprotegides, sinó que potser estem parlant de que hi ha una especial desprotecció de les víctimes que a priori poden ser més vulnerables. A continuació, destaquem aquestes dades sobre la història de violència o la història de victimització patida per la dona i en aquest gràfic podem veure com els fets que més pateixen les nostres víctimes d'aquesta mostra és especialment maltractament psicològic, amenaces i coaccions i seguit d'agressions físiques. Volem destacar que les correlacions ens van relacionar major gravetat dels fets amb més possibilitats de declarar i també la situació d'assetjament i control també s'associava a més possibilitats de declarar. Davant d'aquesta relació, nosaltres ens plantegem què és el que està passant amb les situacions més lleus, si arriben a denunciar-se i, sobretot, si la situació més lleu arriba a donar com a fruit la declaració de la dona o la dona no se sent en condicions per declarar. Finalment, en quant a aquest grup de variables, per nosaltres una de les variables més rellevants d'aquest estudi, són les necessitats i la sintomatologia que presenten les nostres víctimes. Nosaltres vam recollir nombroses variables referents a la sintomatologia patida per la dona. Com veureu, hem recollit 5 nivells de sintomatologies, però aquí només destacarem les més rellevants de cada nivell perquè no tenim temps d'aprofundir. I si us fixeu, del nivell cognitiu destaca sobretot el símptoma de dificultats per prendre decisions. A nivell emocional, l'angoixa i l'ansietat patida per les víctimes. A nivell conductual, destaquen les conductes evitatives. A nivell fisiològic, la son. I com a estratègia d'afrontament, ens destaca que la dona demana constant companyia i atenció. Resulta molt evident que aquesta sintomatologia pot realment interferir en el desenvolupament o no de la declaració de la víctima i en la qualitat que ja pugui fer en aquesta declaració. Hem de destacar també aquí que vam trobar diferències significatives entre el grup de víctimes en fase de compareixença i el grup de víctimes en fase de judici, on les víctimes que acudien al judici presentaven
més sintomatologia activa. També volem destacar diferències significatives en el nivell emocional, el nivell fisiològic i d'afrontament, en la direcció de que amb més temps d'espera passa la víctima en el jutjat, més afectació sintomatològica en aquests tres nivells pot presentar. Llavors, aquí, com a investigadores, ens plantegem la pregunta de si es pot disminuir aquest temps d'espera. Perquè us feu una idea molt més concreta dels tempos que estem parlant en el jutjat, dono la paraula a la Núria perquè us ho expliqui amb més detall. Bona tarda. Que podem passar ja? Perfecte. Tal com comentava l'Anna, una de les qüestions que ens van plantejar arran d'aquesta situació en el que semblava que la quantitat de temps presentava algun tipus d'afectació o bé era una variable que tenia importància, ens vam fer aquesta anàlisi de quina estava sent aquest temps. El que esteu veient ara mateix fa referència al temps d'espera en situació de compareixença. És a dir, estem en el grup de compareixença, no en el de judici. Això té a veure amb que en el grup de judici hi ha una hora a la que la dona està citada per declarar. És un altre procés diferent i, de fet, hi fem referència més endavant. I, en canvi, en aquest, la dona apareix al jutjat de guàrdia. És cert que està citada una hora, però, d'alguna manera, el temps d'espera per declarar s'allarga el que s'allarga el procés dins de la guàrdia. Aquesta, per nosaltres, és una de les dades rellevants de la recerca, ha sigut poder dimensionar una mica aquest temps i el que esteu veient és un gràfic que mostra la mitjana de temps. El temps d'espera per declarar mitjà són uns 108 minuts, el temps de declaració uns 3,24 minuts i el temps d'espera des que la dona acaba de declarar fins que es finalitza el procés són de 128 minuts. En total, la durada mitjana d'estada és d'unes 4 hores. Insisteixo en la idea de la mitjana perquè si bé és cert que en alguns casos el temps són més curts, també és cert que en alguns casos també són més llargs. Quan parlem d'aquest temps d'espera, doncs en alguns casos hi ha altres qüestions associades com la visita al metge forense i en altres casos no. Això aquest també és un tema que veurem. Però sí que veiem que la línia de temps és aquesta. Si us fixeu, a dalt us anem posant els obstacles potencials una mica seguint el gràfic del que ha partit l'Anna a l'inici, una mica a quin tipus de variables ens estem referint. En la idea dels obstacles procedents del sistema jurídic penal, entès com el que nosaltres havíem categoritzat així, també ens apareixen les dificultats que afronta la víctima per declarar. Entre elles hi ha aquesta, ens destaca aquesta xifra, que és la inseguretat percebuda, que si us hi fixeu és la que està més alta, tant en el grup compareixença com en el grup judici, i també apareixen altres, com pot ser la por al qüestionament, que apareix en el grup judici de forma bastant significativa. En aquest sentit, quan nosaltres fem diverses correlacions, ens apareix com a una relació inesperada. Nosaltres, a totes les correlacions que ens resulten estranyes, les plantegem com a relacions inesperades. Aquest que, en els casos en els que la víctima presenta més dificultats, també és més possible que declari. Una mica la correlació ens apunta cap aquí. I com que ens resulta sorpresiu, la pregunta que ens fem acte seguit és si hi ha alguna altra variable que estigui modelant aquesta relació. Tenint en compte que està apareixent aquesta qüestió de la inseguretat, ara hi accedirem. Pel que fa a la via d'entrada del cas, ens trobem que el 88% dels casos és la pròpia víctima que ha fet la denúncia i en aquest grup el 73% de les víctimes declaren. En canvi, ens apareix com a significatiu que hi ha un grup del 8% que la denúncia entra per cossos policials, bé perquè hi ha algú que ha trucat, bé perquè els fets han passat al mig del carrer, situacions d'aquest tipus. I en aquest cas, el percentatge de víctimes que declaren és un 25%. Per tant, és quasi invers i hi ha un 75% de víctimes que la denúncia ha entrat per aquesta via que no estan declarant. Aquí, una de les preguntes que ens venia al cap era la idea de si la víctima es pot fer càrrec del procés quan no és ella qui l'ha iniciat. És on es pot fer càrrec des del punt de vista de quin paper està tenint ella en aquest procés o si l'està sentint com a propi o si sent que està en la situació adequada per poder fer aquesta declaració. No? D'alguna manera, si s'estan respectant els seus temps o si hi ha alguna altra situació que es pugui fer perquè arribi al moment de denunciar amb una altra circumstància. Per altra banda, pel que fa als advocats, i veig que anem una mica malament de temps, així que intentaré alleugerir una mica,
Pel que fa als advocats, ens resulta significatiu la dada que el 57,7% de les víctimes no ha realitzat cap preparació amb l'advocat quan arriba el moment de la compareixença. Llavors, d'alguna manera, fixant-nos en la simptomatologia que dues diapositives abans parlàvem, no? Ens preguntàvem si això augmenta la incertesa de la víctima o pot estar mediant com un modulador de la inseguretat que ens ha aparegut de forma tan prevalent, no? També hi ha una qüestió que no he dit abans, però que em sembla rellevant, que quan nosaltres mirem el gràfic del temps, una de les qüestions que hem de tenir present és que aquest temps d'espera o aquest temps d'estada en el jutjat és un temps d'estada en el jutjat amb una simptomatologia activa que ja hem vist que és elevada. Llavors, no és un temps d'espera en el que jo estic en un espai tranquil o en el que no està mediant cap altre factor que té a veure amb el meu estat emocional, sinó que és un temps llarg en un moment de molta afectació emocional. Per altra banda, a la mostra de les compareixences tenim la dada que el 32,2% són visitades pel metge forense. I aquí ens resulta important assenyalar aquesta correlació entre que com més aquelles que són visitades pel metge forense hi ha més possibilitats que declarin. Llavors, d'alguna manera, una de les preguntes que ens fem, que pot ser aquesta o pot ser una altra, però una de les que ens plantejàvem és si la víctima sent que tindrà més credibilitat o el pas per la visita pel metge forense d'alguna manera li dona una possibilitat de sentir-se més segura a l'hora de fer aquesta declaració o més creguda o alguna variable d'aquest tipus. És una de les preguntes que ens fem. Quan anem als obstacles potencials procedents del context, aquí necessitem explicar-vos que hem hagut de fer una reducció molt gran de les incidències que es produeixen al jutjat, perquè és cert que una part de la recollida d'aquestes incidències es va fer en camp obert. Unes quantes es van assenyalar perquè es preveia que podien ser freqüents, però es va fer en camp obert perquè no volíem deixar de recollir incidències que nosaltres no haguéssim plantejat prèviament i que podien estar succeint. Tot i així, com veieu, resulta especialment important en la fase de compareixença aquest 25,09% de víctimes que es creuen amb l'agressor o amb la seva família i també en aquest 28,8% que només afecta el grup d'acompanyaments de judici en el que la demora de la declaració té a veure amb què sabem, una mica el que dèiem abans del temps, eh? Sabem a quina hora estava previst que ella anés i sabem el temps que ha esperat, no? I d'alguna manera es percep com una incidència esperar durant molta estona en un 28,8% dels casos, però és una variable que no s'ha analitzat en la compareixença perquè allà d'alguna manera la víctima no té una previsió de quan declararà, per tant no pot percebre si s'està demorant o no. En qualsevol cas, com us deia, aquestes incidències nosaltres les hem reduït a aquest gràfic per poder-ho fer visual avui. Tot i així, si accediu a la memòria de la recerca, estan detallades molt més concretament què vol dir cada incidència i moltes d'altres que aquí no apareixen perquè hem decidit posar unes quantes que eren les més rellevants. Per altra banda, també ens apareix, aquesta qüestió l'ha assenyalat l'Anna abans, però és una de les qüestions que considerem importants, que el 58,8% va acompanyada d'alguna persona de suport, que a priori aquesta és una dada positiva perquè ens assenyala que hi ha un suport social sostenint aquesta persona, però ens trobem que en un 17% són els fills que acompanyen a la mare en el procés judicial i en un 70% d'aquest grup els fills són petits. Per tant, ens preguntàvem si això condiciona l'estat de la dona durant el procés i si realment s'està tenint els fills i filles com a víctimes, que és el que preveu la legislació actual d'alguna manera. És a dir, aquests fills i filles que acompanyen, quin espai se'ls dona en aquest acompanyament del procés judicial, sobretot a efectes que estan en aquest espai físic compartit amb la resta. Per altra banda, a nivell de les circumstàncies de suport, important assenyalar que en el 26% dels casos de la declaració a la compareixença la víctima ho fa acompanyada d'alguna tècnica del SAP, en el 91% en el cas dels acompanyaments a judici. Jo crec que això, perdoneu, però em sembla que ho tenim al revés. Ho hauríem de comprovar, això. Per altra banda, l'atenció als espais oberts no apropiats ens surt en un cas un 27% i en un altre cas un 15% en el que les dones han sigut ateses en un espai obert del jutjat, és a dir, no en una sala, no en un espai reduït, sinó en un espai que pot ser un passadís, que pot ser una sala oberta on està gent passant, coses d'aquest tipus.
També ens preguntem aquí si hi ha algun tipus de... N'hi hem posat prejudici, no sé si és tant amb això, com la idea de que hi ha, si hi ha alguna creença o d'alguna manera es percep des de l'òrgan judicial que el fet que la víctima pugui entrar acompanyada d'un o d'una professional de suport pugui afectar la declaració. I, o si es, si es considera que és útil o que no ho és, d'alguna manera ens preguntàvem què ens està donant, què ens està dient aquesta dada. I també ens plantejàvem la idea de la necessitat de l'adaptació dels espais. Penso que és important en un punt que potser no ho hem dit assenyalar, o potser sí que ho hem dit al principi, però que totes aquestes dades es recullen d'acompanyaments de compareixença i de judicis que es produeixen a tot Catalunya. Per tant, amb tot tipus de jutjats, amb tot tipus de situacions judicials, d'espais judicials, i que és una recerca que recull dades de singularitats de tot el territori. Aquí, si us sembla, nosaltres ara farem un recull molt ràpid de les correlacions més significatives i preguntes, que dono pas a l'Anna perquè pugui explicar aquesta primera part. Sí, com veieu, molt breument, perquè ens quedem sense temps, hem trobat moltíssimes correlacions. Com deia al principi, algunes són inesperades, però hem volgut, en aquesta diapositiva, fer aquestes tres columnes que ens sembla que ens ajuden a fer una petita interpretació del que podria... o una inferència que podríem estar fent. A la columna de l'esquerra tenim variables associades a possibilitats per declarar, al mig, relacions inesperades, i a la dreta, limitacions de la víctima que s'associen a més dificultats per declarar. Si atenem a la primera columna, és curiós que, sobretot, observem variables relatives als fets, a la història de violència, i com podem veure, tenim denúncia de la víctima, disposada d'advocats, visita al metge. Trobem variables relacionades amb el que nosaltres havíem nomenat obstacles potencials de la declaració que tenen a veure amb el context jurídic o penal. En canvi, a la dreta el que ens hem trobat són limitacions relacionades amb la víctima, la manca de suport social, la regularitat administrativa, l'idioma... Si ens fixem, podria ser possible que el que estem trobant en aquesta situació és que les variables que havíem anomenat inicialment com a obstacles a la declaració, perdó, com a obstacles a la declaració, quan són presents, és a dir, quan l'advocat està present, quan el metge està present, podrien estar actuant com a potenciadors de la declaració, no com a obstacles. Llavors, actuen com a potenciadors, ajudant a que la víctima pugui sobreposar-se a totes les seves altres limitacions personals que també es troben aquí detallades. En quant a les relacions inesperades, són moltíssimes les hipòtesis que podem fer. Hem parlat dels temps d'espera amb més declaració. És possible que hi hagi més declaració perquè el temps d'espera és més gran perquè la víctima ha estat visitada pel metge forense, perquè hi ha hagut més testimonis. Llavors, tot això encoratja més a la víctima a fer la seva declaració. O podria ser perquè la víctima, realment estem parlant de situacions més greus, on la víctima és conscient de que si no declara la conseqüència és pitjor, perquè seria trobar-se amb el seu agressor a casa. O, per exemple, la variable de amb més dificultats que afronta la víctima amb més declaració. Aquí ens podem fins i tot arribar a plantejar que ens trobem davant de casos on la víctima es trobi sota una situació tan anul·lada com a víctima que no sigui capaç per si mateixa de decidir o d'adonar-se que pot marxar del jutjat o que pot no fer la seva declaració. Pel que fa al tema de disposar d'advocat o no, abans no ho hem assenyalat, és cert que parlàvem que hi ha un 57% de víctimes que no preparen la declaració amb l'advocat i que això pot estar realitzant algun tipus d'interferència o pot estar modulant, no?, la possibilitat de declarar o no per aquesta inseguretat o per aquesta incertesa que genera. I ens plantejàvem també que seria molt probablement una qüestió, una variable molt interessant a fer... realitzar aquesta correlació entre què passa, aquesta comparació entre què passa amb el grup que realment ha estat preparat abans i què no, i quines variables concretes varien en aquesta situació. Per altra banda, a nivell de correlacions i preguntes, i una mica amb aquesta diapositiva tancaríem aquesta part de resultats, també ens hem plantejat què passava amb el cas de les ordres de protecció.
I aquí el que ens hem trobat és que les variables que s'associen a més possibilitats d'obtenir un ordre de protecció, com veieu, estan principalment, a excepció d'aquesta que és la minoria de la víctima, tenen molt més a veure, com veieu en aquest segon grup, amb l'agressor. Estan molt més relacionades amb l'agressor que no pas amb la víctima. I hi ha aquesta qüestió dels fets produïts a l'espai diferents al carrer. I, en canvi, les variables que s'associen amb menor possibilitat d'obtenir l'ordre de protecció tenen molt més a veure, estan molt més relacionades amb la víctima. És a dir, si la víctima té unes dificultats per declarar, si hi ha alguna resistència al canvi, si d'alguna manera no es pot posicionar de forma clara, cosa que seria bastant lògica en el procés en el que es troba, això pot estar mediant per s'associa, diguéssim, amb menys possibilitats d'obtenir l'ordre de protecció. I també que hi hagi una relació actual, que existeixi una relació actual amb la parella. Aquí ens han aparegut algunes relacions inesperades. La primera és que el fet que la jutgessa estigui dona correlaciona menys amb que doni un ordre de protecció. També que quan hi ha algun cas en què hi ha aquesta presència de trastorn mental a la víctima, també correlaciona amb menys ordres de protecció. Però sobretot, i aquesta ens ha cridat l'atenció i l'hem volgut assenyalar perquè té a veure bastant amb la sensibilització, la idea de que si en el relat de l'agressor, quan declara, hi ha més negació, justificació o culpabilització de la víctima, és menys probable que aquesta víctima rebi un ordre de protecció. Per tant, d'alguna manera es reforça aquesta idea de que les probabilitats de donar un ordre de protecció tenen més a veure amb el relat de l'agressor i les probabilitats de no rebre-la tenen més a veure amb el relat de la víctima. Per últim, hem volgut posar només algunes implicacions pràctiques a les que passarem molt ràpidament per donar pas al torn de preguntes, que són aquestes. No? D'una banda, i ens sembla important, interrogar-nos a nou sobre si la víctima està al centre del procés, perquè ens n'adonem que quan parlem dels temps d'espera, quan parlem de totes aquestes variables, sembla ser que el procediment segueix el seu rumb, però no sabem si aquest rumb té del tot en compte que la víctima és la persona perjudicada i que és la que ha d'estar al centre del procés, sinó que veiem que tota la resta de variables ens estan donant molta més èmfasi i que són les que determinen el ritme del procés i què és el que passarà. D'altra banda, l'elevada presència d'obstacles a la declaració, que ens fa pensar que segurament tenim moltes vies, perquè una mica com deia l'Anna, no? Ens n'hem adonat que el que nosaltres plantejàvem com a obstacles se li pot donar la volta i que, de fet, si apareixen en positiu, el que fan és potenciar molt la possibilitat de que el procés pugui anar bé i, per tant, ens plantegem aquesta idea de probablement s'ha de modular aquesta presència d'obstacles i donar-hi una resposta que tindrà un efecte potenciador molt potent perquè el procés vagi millor, diguéssim. Després, repensar els espais i procediments des de totes les perspectives, però sobretot des d'aquesta perspectiva de què està passant amb aquest volum elevat, que no és testimonial, de fills i filles que estan en els jutjats de forma habitual. Per altra banda, la idea de les polítiques preventives, i aquí una mica recupero la idea de tenim una mitjana d'edat de 35 anys, que quan ens anem a buscar estudis anteriors ens trobem que no és gaire diferent de la mitjana d'edat que apareixia fa uns anys i que, per tant, seguim tenint una entrada de víctimes joves. I, per altra, interrogar-se sobre què passa quan el curs del procés no és l'iniciat per la pròpia víctima. I aquí ens sembla important obrir un procés de reflexió en el que probablement no tenim una resposta immediata, però que sí que l'hem de posar sobre la taula, que és que si el centre del procés judicial ha de ser la víctima i la víctima és la que necessita un canvi, és imprescindible que el procés parteixi de les motivacions i les necessitats de la víctima. I que quan aquest procés no està partint d'aquí, d'alguna manera està sent molt difícil que prosperi. Jo penso que amb això, no sé si Anna vols afegir alguna cosa més. No, crec que és millor donar pas a les preguntes, perquè si no... Sí, em sap greu perquè ens trobem, crec que l'Anna ho ha comentat, amb una recerca que té més de 200 variables en la que ens han aparegut moltes més correlacions inesperades de les que esperàvem,
que em sembla un símptoma positiu, perquè vol dir que hi ha un marge de coses a fer i que segurament si les estudiem bé es podran fer, però d'alguna manera ens resulta complicat poder condensar tota aquesta informació en un espai tan petit i per tant us convidem a que pugueu llegir la memòria de la recerca on tot està molt més explicat i està molt matisat, perquè a nosaltres posar-ho a línies petites ens obliga a no matisar qüestions de la informació. I a partir d'aquí, Manel, no sé si... Molt bé, moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. Hi ha hagut moltes preguntes. Intentaré sintetitzar i agrupar-les en grup, mentre els que vulgueu podeu anar seguint fent-ne. Comentar-vos una cosa que ja ha dit una companya meva, que han arribat els 100 assistents molt aviat, per tant, hi haurà hagut gent que s'haurà quedat fora. Si teniu opció de parlar amb ells, comenteu-los-hi que a partir de demà passat segurament ja estarà penjada a la nostra pàgina web i, per tant, podran entrar i consultar directament ja aquesta presentació. A més, que ja podeu, aquí teniu el lloc on les podeu trobar ja penjades. Mireu, us faig una sèrie de preguntes que s'han anat fent al llarg de l'exposició i que crec que aneu contestar, perquè algunes després ja les aneu contestant i, per tant, perdoneu si no he sigut prou hàbil per poder fer aquestes. Relacionades amb... Us les faig totes i després les distribuïu vosaltres com creieu oportú, d'acord? La primera, les relacionades amb la víctima, no? Heu dit que un 56% no han declarat per l'article 416 i 44 per altres motius. Ens pregunten si podeu especificar quins són aquests altres motius pels quals no han volgut declarar. Respecte a la víctima, parlàveu de vivència subjectiva i ens preguntaven si heu tingut en compte també el consum de substàncies que s'hagin pogut produir. O què voleu dir quan especifiqueu que hi ha hagut, en alguns casos, trastorn mental. Sabeu si s'han passat algun tipus de proves psicomètriques amb aquestes víctimes? Volien saber també si, en quant a la declaració, ara em senyeixo a les declaracions, si hi ha diferències de temps entre el temps d'espera que s'ha produït a Barcelona ciutat i el temps d'espera que s'ha produït a comarques. Volíem saber també, respecte a la situació d'estrès que estàveu comentant, si es té en compte aquesta valoració del testimoni, que vulgui ser un element de distorsió en la pròpia declaració, si això es té en compte. I es comentava aquí doncs tot el tema de estereotips de gènere cap a les dones que puguin afectar a les declaracions. Hi ha una pregunta que fa esment també a una recerca anterior de l'Encarna Baudelón que heu comentat vosaltres, on el fet de que la dona sigui jutge ha donat també un sentit semblant al que us sembla que ha passat amb vosaltres, que el fet que la jutge sigui dona és una variable que va en sentit contrari a l'esperat en quant a el que és donar ordres de protecció. Si vosaltres teniu alguna hipòtesi que ho pogués explicar. I paro aquí perquè estan entrant tantes preguntes que o miro el web o no podré seguir. Endavant. D'acord. Si us sembla, començo jo amb les tres que potser són més de context, que potser serà més fàcil, i li passo a l'Anna la pilota per la resta. D'una banda, tot el que té a veure amb estereotips de gènere, penso que al final comprendre que els estereotips de gènere medien en tota la societat ens porta a la resposta de que, evidentment, tot l'òrgan judicial no està exempt d'aquests estereotips. I malgrat algunes de les persones de l'òrgan judicial, com d'altres espais, poden haver fet un treball de sensibilització, poden haver fet fins i tot un treball personal per veure en quin, què està mediant i què no, penso que seria agosarat dir que en aquest cas no media. Òbviament que ho fa de la mateixa manera que ho fa en tots els àmbits de la nostra vida social i fins i tot que ho fa en la pròpia víctima, en la persona que exerceix la violència o en l'entorn que pot estar donant suport o no davant d'aquesta situació. Per tant, jo crec que el tema dels estereotips de gènere, òbviament, afecta. El que passa és que nosaltres no hem entrat tant en la nostra recerca a anar a buscar aquests estereotips de gènere perquè no hem fet nosaltres una recerca que anés a buscar entrevistes, per exemple, amb les persones de l'òrgan judicial ni res que s'hi assemblés, sinó que l'hem centrat més en aquesta part de la víctima i de la declaració.
I per tant, crec que no podríem afirmar quins o com està passant això, perquè seria poc, seria intuïtiu, no tindria a veure amb la recerca que nosaltres hem realitzat. Per altra banda, pel que fa a l'article, hi ha víctimes que no declaren perquè s'acullen a l'article 416 i n'hi ha d'altres que no declaren per altres motius. Un d'ells pot ser que l'afectació emocional impedeixi que declari. És a dir, que sigui una víctima que no digui que no vol declarar, però que en el moment d'arribar a declarar la seva afectació emocional ho impedeixi. I això, en alguns casos, pot haver succeït. I no sé si a l'Anna se li acut alguna altra variable al respecte. No puc donar més detalls perquè realment a la fulla de recollida de dades vam posar allò de l'estat emocional i altres com a casella perquè les tècniques del SAP l'assenyalessin, així que no podem realment donar més detalls de què són altres. Veritat. Per altra banda, dic un parell més i passo la paraula a Anna. El tema del temps d'espera, si són diferents a Barcelona, ciutat o a la resta de llocs, jo crec que la memòria nosaltres recollim bastant la idea del temps, que és molt més àmplia, que hem insistit molt en que la barra que nosaltres us ensenyem és una mitjana, i allà el que sí que assenyalem és que hi ha llocs on el temps és molt més dilatat i altres en el que menys. Jo aquí us convidaria que anéssiu a mirar matisos, però ja no només entre Barcelona i comarques, és que penseu que, com us deia, aquesta recerca s'ha fet tenint en compte tots els territoris i, òbviament, la singularitat del jutjat de la Seu d'Urgell és molt diferent de la de la Ciutat de la Justícia i això també implica que els tempos siguin diferents i anar a buscar el detall també ens porta a veure una de les qüestions que més ens va impactar va ser que teníem alguns casos en els que realment el temps d'espera era elevadíssim i estàvem parlant d'un volum d'hores molt gran i per això jo crec que per anar-ho a buscar més acuradament s'hauria d'anar a la memòria on sí que hi ha una distribució de territoris més concreta. I el tema de la situació d'estrès com a element de distorsió. Clar, la qüestió aquí és qui esperem que tingui en compte això com un element de distorsió. Perquè crec que aquí, quan nosaltres pensem en el sistema judicial, es pensa en un tot i aquí hi ha molts agents que estan mediant en aquesta situació. Llavors, qui segur que ha tingut en compte el tema de l'estrès com un element de distorsió és la persona que està fent l'acompanyament emocional, que haurà intentat mediar per reduir-lo. Qui està tenint en compte això en quant a quines persones de l'òrgan judicial ho estan tenint en compte o si l'advocat o l'advocada ho està tenint en compte? Això és molt més el cas a cas. El que sí que sabem és que, diguéssim, que no s'aixeca una bandera quan es veu un estat emocional, un estrès emocional que ho impedeixi tot, sinó que és una qüestió que és molt més subjectiva i que sí que aquí resulta important tenir present que la sintomatologia activa que ens parla d'aquest estrès és una sintomatologia que augmenta amb el temps d'espera i que, per tant, això sí que és una qüestió que aquí segur que no s'està tenint en compte perquè reduir el temps d'espera seria la primera manera de tenir en compte aquesta situació d'estrès. I la resta te les deixo per tu, Anna. No, crec que no m'has deixat gaires. Crec que queda el tema del consum de substàncies a la víctima, que algú ha preguntat si era alguna variable rellevant. No ens hem de parar a explicar-la perquè realment només ens va, a través de la recollida de dades, vam veure que un 15% sí que tenia indicis clars de consum, un 7% ja havia sospita que pogués haver consum i un 58% no tenia cap tipus de consum. No obstant això, sí que és important destacar que un 20% no en tenim informació de si aquestes dones poguessin tenir alguna problemàtica de consum. Que no l'hagin mencionat no significa que no l'hagin creuat aquesta variable amb tota la resta. De fet, està creuada i no ens ha donat cap tipus de relació significativa. Ja sé que ens repetim molt, però torno al que dèiem la Núria i jo. És un estudi molt, molt inicial, molt exploratori i té a veure tant amb per què ens ha sortit la relació aquesta de la jutgessa. És que estava llegint el xat i hi havia algú que deia que potser això era pel tipus, per on era el jutjat, no? Si era Barcelona, no era Barcelona. Clar, tot això no ho hem pogut analitzar. Això ens genera que hem de crear diferents, múltiples comparacions entre grups, dividir les mostres per totes les variables i no hem arribat fins a aquest punt d'esbrinar totes aquestes relacions, no?
En quant al trastorn mental, m'ha semblat una pregunta molt important perquè realment té a veure amb una limitació del sistema de recollida de dades. Nosaltres vam optar per aquesta recollida de dades de manera heteroinformada. Llavors, evidentment, no hem passat proves psicomètriques, no hem passat cap tipus de PAI ni cap tipus de qüestionari que ens permeti fer un diagnòstic oficial de la presència de trastorn mental, però aquesta dada surt especialment de l'instrument IAN, on es realitzen les entrevistes molt més detalladament a la víctima i... D'alguna manera, quan nosaltres, és a dir, quan es recull la informació teleinformada, nosaltres no tenim un expedient de cada cas, sinó que li demanem a les tècniques que omplin un qüestionari que nosaltres hem dissenyat. I es compara també amb el que hi ha en aquest IAN. L'IAN és l'instrument d'avaluació de necessitats, el fa servir el CAP, però és que el fa servir l'Oficina d'Atenció a la Víctima, que és qui el va crear i qui el va dissenyar, i en aquest cas sí que està baremat, i us convido, perquè a més la creació de l'instrument és una altra qüestió que està penjada també a la web del CECE, i us convido a que pugueu veure en quins casos es marca que sí que hi ha trastorn mental i quins matisos hi ha al respecte, perquè queda ben resolt allà què és el que s'ha recollit. Òbviament, aquí és on us dèiem que hi ha un munt de matisos i que nosaltres hem fet aquest creuament de les 200 variables, ens han donat algunes relacions en les que hem explorat més, però encara ens quedarien moltes més coses anar creuant. Penso que sí que m'agradaria tancar això amb una idea molt clara, que sí que veiem que és una qüestió en la que podem intervenir de forma immediata i que, a més, veig que el xat també és una qüestió que ha suscitat interès i que em sembla important, que és que els fills i filles de les víctimes són víctimes. I ara mateix no se'ls està tractant com a tal, perquè no es preveu que hi hagi un espai per ells. I això ens passa en la compareixença, però també ens passa en l'acompanyament a judici. Apareix un 6% de les dones van acompanyades de fills petits. Llavors, aquí penso que cal fer una reflexió profunda sobre quina resposta es dona a la infància que està sent víctima d'aquesta violència i quina resposta es dona en l'immediat. Per mi és una reflexió important. Aquesta i la del temps són dues reflexions importants que ens agradaria com assenyalar d'aquesta recerca. Bé, molt bé, no tenim temps per més. Agraeixo molt l'esforç que esteu fent de síntesi. Realment, quasi esteu passant tant estrès com es pot passar en altres moments. Allò que els deia a les autores és que no intentessin condensar una informació molt bèstia que hi ha a la recerca. La podeu consultar, aquí teniu al costat la pàgina que la trobareu en català, en castellà. També trobareu altres materials, com és unes infografies en les que intenten resumir per ser d'una manera més clara el que diuen les autores. Però hi ha tota una part que ha quedat més fluixeta i que segurament mirant la recerca a l'hora de comentar-ho, que serien les alternatives, les propostes que es fan, que en són moltes, us animo a que les consulteu. Agraïu-vos a tots la vostra assistència i us emplacem a retrobar-nos el proper dijous, és a dir, demà passat, a la mateixa hora, a la segona sessió webinar que farem i que tractarà sobre l'ús de les noves tecnologies en la Comissió de Delictes contra la Llibertat Sexual. Moltes gràcies a tots, bona tarda i salut per tothom. Fins una altra.